Fa temps que Microsoft gairebé ens està obligant a utilitzar Windows 10 i ens l'ha instal·lat sí o sí en els nostres ordinadors o tauletes. Si tens una estoneta, vull explicar-te les coses importants de Windows 10 perquè siguis més productiu a la teva feina. Així doncs, aquí tens les 15 coses més importants que crec que has de saber de Windows 10. Soc Rafael Torrellers, de Xarxa Control. Hola, començaré dient que Windows 10 està dissenyat per comprar usuaris tant tàctils com amb ratolí. En aquest vídeo farem servir el ratolí, però funciona exactament igual quan l'usuari és tàctil i està en una tablet o en un portàtil o un sistema dual on la pantalla és completament tàctil. La diferència és que amb el ratolí parlem a vegades el botó dret, que al clicar-lo se'ns obren uns menús, mentre que amb el tàctil es tracta de deixar el dit apretat sobre el lloc on volem veure el menú contextual durant uns segons. Windows 10 és una evolució del Windows 8.1 i ens porta el millor dels mons del Windows 7 i del Windows 8.1. Microsoft en el Windows 8 va intentar treure el que coneixem com el botó d'inici i això realment va ser un desastre completament a nivell d'usuaris. Ara amb el Windows 10, que d'alguna manera se'ns ha instal·lat en els ordinadors, tots aquells que tenien Windows 7, Windows 8 o Windows 8.1 d'una manera gratuïta, ens hem trobat amb aquest escritori nou, amb aquestes eines noves, sense que ningú ens els hagi explicat. Tal com deia ja, doncs Microsoft ha afegit aquest botó d'inici, tocant la tecla de Windows que tenim al teclat, se'ns obre, o bé, en aquest cas que la barra està amagada, ens podem acostar i tocar la icona. Aquí ens apareix tot el que és el menú inici. Amb aquest menú d'inici podem bloquejar l'ordinador, canviar la imatge del compte, tancar la sessió. Aquí ho podem veure, per exemple, en la icona del nostre usuari, que ens permet canviar la configuració de la compte. Aquí canviarem la imatge que volguéssim, bloquejaríem aquesta sessió o tancaríem la sessió. Si tenim diverses sessions obertes en aquest ordinador, com podem veure aquí també ens sortiria. Des d'aquí mateix també podem accedir a les nostres aplicacions, arxius o diferents escenes que en diem. Aquí a l'esquerra, per de la dreta, veiem totes les aplicacions disponibles i aquí veiem les aplicacions afegides recentment, les més utilitzades, etc. Totes ordenades per ordre alfabètic. També tenim aquí un accés a la configuració i aquí un motor d'inici o apagat de l'ordinador, que és molt important, ja que molts clients ens demanen on està aquest botó. Bé, aquí com dèiem veiem les aplicacions i hi ha tota la llista d'aplicacions instal·lades. Podem accedir a través d'una de les lletres, anar a buscar qualsevol de les aplicacions que tenim instal·lades. Aquí tenim la S i podem tornar aquí dalt i buscar aquelles aplicacions que ens interessin. Aquí també tenim un botó on apareixeran si tinguéssim més opcions dintre d'aquesta zona i anem a veure, per exemple, qualsevol de les aplicacions més utilitzades. Crec que per aquí tenim el bloc de notes. Si fem botó dret, veurem que podem anclar aquesta aplicació a l'inici o podem fer anclar-la a la barra d'eines, executar-la com a administrador, cosa que a vegades us podem demanar de cares a aplicacions que necessiten ser executades amb aquest mètode, obrir la ubicació on està l'arxiu o no mostrar la llista, el podem amagar. D'acord? Anclar a l'inici senzillament és fer això, el que fa és ens apareix aquí i podem posar-la allà on ens interessi. Alhora, un cop la tenim aquí, podem desanclar-la, tornar-la a anclar i alhora ens permet canviar el tamany, fer-la més petita, etc. Tots aquests menús que s'obren aquí depenen de l'aplicació amb la que estiguem treballant. Com hem dit, també podem anclar-la el que és la barra d'eines. Al fer així ens apareix automàticament aquí. Això és pràctic a aquelles aplicacions que fem servir més habitualment.
doncs quedaria posada aquí la barra de feines pendents. Recordem que per tancar i obrir l'ordinador tenim en aquest botó d'aquí, senzillament al clicar a sobre ens demana que volem fer suspendre, apagar o reiniciar, i això és molt interessant saber-ho perquè hi ha vegades que no trobem aquest botonet. Aquí també ens permet escriure i que el sistema trobi aquelles coses que estem buscant. Per exemple, si volem buscar l'Skype, el que fa el sistema és buscar-nos les aplicacions que tenim per aquí, a la botiga de Windows, en el Bing, que és el buscador tipus Google que té Microsoft, i així podem trobar aquella aplicació que ens interessa executar en aquest moment. Des d'aquí la podem executar, trobar-la i buscar-la. També serveix per buscar arxius que tinguem, si hem perdut un Word, hem perdut un Excel, hem perdut qualsevol arxiu, amb aquest mètode ho podríem trobar. Com podem veure aquí, s'ha obert l'Skype. Bé, el tancarem perquè ara no el necessitem. Més cosetes. Dintre del mateix botó d'inici tenim això que hem parlat una miqueta, que en diem les fitxes. Aquestes fitxes, com hem vist, tenen tota una sèrie de funcionalitats també incorporades en el botó dret o en una tablet deixant el dit posat a sobre. Aquestes fitxes dependrà del tipus de producte, podem fer unes coses o unes altres, i podem posar aquesta fitxa de Twitter en un format més ample, posar-li aquesta aquí, canviar-li el tamany perquè quedi ben posadet, i això cada un es pot organitzar aquesta informació com vulguin. Això en diem grups de fitxes, i aquests grups els podem canviar. Podem posar programes per treballar. Podem canviar el nom clicant a sobre. No hi ha cap problema, això. Alhora, permet que puguem distribuir tota aquesta informació com ens interessi. Una altra de les coses interessants, ja una miqueta més avançades referent al botó inici, és que podem prémer el botó dret sobre aquest botó i ens apareix una sèrie d'opcions que estan, si no, força amagades. Podem entrar a programes i característiques, al centre de mobilitat, opcions d'energia, administració de dispositius, connexions de red, eines per comptar els discos. Tot això és molt i molt interessant. A vegades ens interessa executar un programa directament o apagar i tancar la sessió també amb una mica més d'eines, com per exemple reiniciar. Això és força interessant. També es pot activar aquest menú amb la tecla Windows i la tecla X alhora. Com podeu veure aquí, també s'obre aquest menú. Seguint amb aquest menú inici, aquí trobem el nou assistent Cortana, que li podem donar instruccions via veu, o bé podem escriure coses, per exemple, temps a Girona. Bé, això ens ha portat, al escriure en català i els sistema operatius en castellà, ens porta a la web, però de la mateixa manera, si fem temps a Girona, si posem Tiempo en Girona, que és en castellà, veiem que aquí ens obre la informació que disposa Cortana. En aquest moment està connectant amb bases de dades de temps i ens diu quin és el temps del dia d'avui a Girona i la previsió. Igual que pot fer això, amb el temps va aprenent de nosaltres, ens pot recomanar restaurants, també depèn una miqueta de si està en un dispositiu mòbil o està en un PC, com és el cas d'aquí. Una de les coses interessants, si per exemple tenim obert el bloc de notes i alhora obrim el navegador, per exemple, a través d'aquesta icona d'aquí ens permet escollir quina de les funcionalitats volem agafar. Una altra manera que tenim és fer servir la tecla Alt i tabulador, se'ns obre això i podem anar d'un lloc a un altre. Una altra de les coses que tenim en Windows 10 és la creació d'escriptoris virtuals.
Windows 10 ha afegit aquest suport, aquest tipus d'escritoris, i el que fa això és permetre tenir diversos escritoris pel mateix usuari, de manera que podem tenir les aplicacions organitzades. Si tornem a anar a aquesta pantalla, aquí veiem que diu Nou escritorio, amb això generem l'escritori 2, aquí el tenim obert, aquí podem obrir les nostres pròpies aplicacions, i això ho tindríem a l'escritori 1. Si nosaltres anéssim aquí, podem escollir entre l'escritori 1 o l'escritori 2. A l'escritori tenim totes aquestes aplicacions obertes i en l'escritori 2 tenim aquestes i aquest és l'escritori 1. Perdó. Si ens interessés, per exemple, tenir el bloc de notes que el tenim a l'escritori 1 o a l'escritori 2, el posaríem aquí i automàticament a l'escritori 1 tindríem aquestes opcions aquí i a l'escritori 2 tindríem aquestes d'aquí. Com veieu, aquest és el segon escritori i aquí tenim el bloc de notes. Tot això ho podem veure amb la vista de feines o al tabulador. Podem anar d'un escritori a l'altre. Aquest escritori 2, si el tanquem, no ens tanca l'aplicació, sinó que agafa totes les aplicacions que teníem a l'escritori 2 i els posa a l'escritori normal, que és aquest d'aquí. Aquí, per exemple, teniu la pàgina web de xarxa. Bé, també hem de tenir en compte que tenim aplicacions en format antic, com és aquesta que coneixem tots, que és el bloc de notes que ja existia, o aplicacions noves, com ara, per exemple, no sé, la calculadora. Aquesta calculadora és una aplicació de nou format, ja adaptada a Windows 10, i incorpora aquests menús d'hamburguesa que en diem, que tenen tota una quantitat d'opcions dintre del seu menú. Potser és l'única diferència una mica destacable. Una altra de les coses que incorpora l'escriptori Windows 10 són les plantilles en pantalla, que en anglès en diuen Snap Announcements. Si nosaltres tenim la calculadora, el que podem fer aquí és posar-la, l'agafem per aquí dalt, veient que això la maximitza, però si tenim a més aquesta, nosaltres per exemple posem aquí i ara agafem la calculadora i la posem en aquesta cantonada, automàticament això ens hauria de dividir la pantalla en dues parts. Aquí ho hem fet. Això també podria ser més gros, aquí tindríem doncs la meitat per una aplicació i la meitat per l'altra. Si afegíssim una tercera aplicació, com podria ser una de les pantalles de l'Explorer, acostant-la en aquesta cantonada, automàticament la posa en el seu lloc. I aquí tenim les altres obertes. Tot això permet tenir cada aplicació ordenada. Si tinguéssim diversos monitors, això es podria restar diversos monitors, i si tinguéssim un monitor molt gros també és força pràctic. Ja quasi per acabar, a la barra d'eines tenim el centre de notificacions, que ens permet veure les notificacions que hi ha hagut durant l'activitat, i aquí tenim fins i tot el control, podem fer-ho més gran, l'accés directe a programar xarxes, el wifi, a posar un mode avió, a crear una connexió VPN, etc. Dintre d'aquest centre d'activitats hi ha les notificacions i a més accés a tots aquests tipus de menú. Bé, tanquem això d'aquí. Una de les coses també que ha sortit nova en Windows 10 que cal remarcar és la utilitat, crec que es diu Recortes. Aquesta aplicació és interessant i ens serveix una miqueta per retallar coses que ens interessin. Imaginem que, per exemple, ens interessa un tros d'aquesta foto, tal qual així, i automàticament això ho podem imprimir-ho, enviar-ho per e-mail, posar-hi un marcador si ens interessa això, remarcar-ho.
també pot ser que ens interessi d'alguna manera marcar aquesta zona així en vermell. Doncs tot això ens ha creat una captura d'un tros de pantalla, nosaltres l'hem dit, que després podem fer copiar i pegar, enviar-la per correu electrònic o guardar-la. És una eina força interessant, recordes que a vegades estàs navegant o amb una aplicació vols conservar aquella imatge, doncs que sapigueu que això està inclòs dintre de Windows 10 i que és fàcil d'utilitzar. Si el vídeo t'ha agradat, si us plau, comparteix-lo a les xarxes socials. I si vols més informació, ens trobaràs a xarxacontrol.cat. Gràcies.